la voluntat de poder anar allà i poder-se explicar davant de tothom, doncs la voluntat hi és. Ara, altra cosa és que ens ho facin materialment possible, perquè no és anar-se a explicar, doncs, està en un ple del Parlament, al parc de la Ciutadella, i sortir un moment perquè has d'anar a un altre lloc de Catalunya a explicar-te o a Barcelona, i l'altre que hi ha un tema físic, material, de desplaçaments que òbviament no pot estalviar ningú per molt ràpid que hi vagis. Per tant, la voluntat és ser-hi, però estem començant a deduir que sembla que hi hagi la voluntat de que això no sigui possible en relació al que se'ns havia dit i se'ns havia previst inicialment. I per tant no els hi puc concretar com i de quina manera, si al final el president de la Generalitat hi anirà, els hi dic amb tota claretat, perquè fins que no sapiguem definitivament l'horari que es proposa, si no torna a haver-hi cap canvi, i com això es pot compatibilitzar amb el ple del Parlament, no els hi puc dir. Que la voluntat d'anar-hi hi és per part del president, sí. Si això serà materialment possible, doncs ja ho veurem.